l'Ajuntament i dels meus companys, vull agrair-vos sincerament de la vostra col·laboració. Jo no sé si se doneu compte de la importància que té aquest voluntariat. Té una importància extrema perquè possibilita que lluitem en un canvi de mentalitat a favor de la preservació dels parcs naturals. És molt important el que estem fent, perquè estem augmentant la capacitat de resposta, la capacitat de que la gent se consciència de que o el foc, la muntanya la gestionem nosaltres o la muntanya la gestionarà el foc. Estem retrasant el rellotge biològic que ja fa anys demana el foc entrar, fa anys que el foc demana entrar, i gràcies al voluntariat i als cossos d'extinció, la policia i els bombers, i sobretot a la ciutadania que compleix aquelles regles que s'està dient, estem parant el foc, estem intentant fer una gestió forestal que impossibilita que el foc és impossible parar-lo, però que possibilita que en cas que hi hagi un incendi siga de les menors conseqüències possibles. Per això estem molt agraïts, estem molt agraïts des de l'Ajuntament la vostra col·laboració. I vosaltres avui haveu donat un exemple de civisme i de lo que no se té que fer. N'hi ha que preservar-se la mascareta, jo me l'he llevat perquè si no no se m'escolta, estic a més d'un metre i mig de distància de vosaltres i res més. Repetir-vos les gràcies i fins a l'any que ve.